bueno, jo crec que qualsevol dels tres s'ho mereixen, però bueno, a mi m'agrada molt Iniesta. Jo desitjo que diguen amb ell. Messi és el millor del món, però jo crec que Xavi se'l mereix. Xavi se'l mereix per com està conduint tant ha conduït el Barça tots aquests anys, com també Espanya, no? Esperemos que sea Iniesta, ¿no? Por igual que ha hecho en el Mundial, y si no, pues bueno, da igual, ¿no? Tanto como Xavi como Messi, pues han hecho un buen fútbol, han demostrado que valen y da igual, Segurament per trajectòria, per tant com ha jugat i per tot el Xavi em faria especial il·lusió que la guanyés, tot i que evidentment com tots els culers que guanyi Iniesta o Messi estarem molt contents, però segurament els anys que porta últimament jugant, al Mundial, a l'Europa, com està jugant el Barça, com està portant el Barça, per mi és Xavi.